nova oportunitat perquè la ciutadania terrassenca posi de manifest la seva vessant més solidària. Aquest divendres s'ha presentat la 15a edició del Gran Recapte, que se celebrarà a tot Catalunya del 24 al 30 de novembre. A Terrassa hi haurà fins a 27 punts que acceptaran donacions d'aliments o també aportacions econòmiques. Això sí, a falta de dues setmanes per l'inici de la campanya, el Banc d'Aliments fa una crida al voluntariat, una peça clau pel bon funcionament de la iniciativa. En aquest sentit, a Terrassa es necessita que uns 250 voluntaris s'inscriguin aquests dies a través del web del Gran Recapte. Què se sent com a voluntari? Doncs és una festa. Nosaltres ho hem viscut com quan ens hem posat el peto, ho hem viscut així, i l'any passat va ser molt maco. Per tant, estem fent una crida als voluntaris, com hem de poder explicar, i què és això del Gran Recapte? L'ajudarem, li donarem un tríptic, li explicarem el que és, el que ha de fer, per tant, intentem fer-ho fàcil, però és el nostre moment de contacte amb les persones de tota la raça per intentar emplenar les banyeres. Coincidint amb el cap de setmana del Black Friday, tot fa preveure que la resposta ciutadana no defraudarà. En l'última campanya, la ciutat va recaptar més de 9.000 quilos d'aliments, que van servir per ajudar unes 6.500 famílies necessitades. El lema d'aquest any és "Alimenta el que importa" i busca promoure tota una sèrie de valors molt necessaris en la nostra societat. Solidaritat, empatia i compromís amb aquest entorn de proximitat és el lema que volem reforçar, "Alimenta el que importa". I això també creiem que des del Banc dels Aliments estem fent com una doble funció. Treballar per recollir i poder entregar, però també treballar per recordar o reforçar aquests valors de la societat. Tothom qui vulgui ajudar ho podrà fer a través de la donació d'aliments quan vagi a comprar al supermercat. Els voluntaris oferiran unes bosses de color blau que s'hauran de retornar amb productes necessaris, com llet, pasta, arròs, oli o conserves de peix. Els comerços acceptaran aliments durant el primer cap de setmana i aportacions econòmiques fins al dijous 30. Els donatius també es podran fer per Bizum al 33 596 o a través de la pàgina web granrecapte.com.